Vaga a la paperera Saicapac d'Amposta, l'antiga DAPS. El Comitè d'Empresa de la Indústria del Cartró, una de les més importants de les Terres de l'Ebre, amb 400 treballadors entre directes i subcontractats, ha convocat 13 dies d'aturada fins a final d'any. Els representants sindicals s'oposen a l'aplicació d'un quart i cinquè torn. Això suposaria que l'empresa estaria oberta els 365 dies de l'any, inclosos caps de setmana i festius, a canvi d'una compensació econòmica injusta, asseguren, i que no equilibra el gran impacte d'aplicar la mesura. Una reivindicació que se suma a la reclamació dels drets perduts en els darrers anys, tant socials com salarials. Les negociacions pel nou conveni col·lectiu estan enrocades des de fa mesos, després que fos denunciat l'octubre de 2017. El comitè d'empresa demana, en aquest sentit, aplicar el vigent acord de DAPSA per al calendari laboral de l'any que ve. Tot i estar acordat, asseguren que la direcció ha publicat un calendari no negociat i que està pressionant amb l'aplicació de l'article 41 de l'Estatut dels Treballadors per modificar la jornada laboral i aplicar, ha dit, el quart i cinquè torn. Per tot plegat, si la mediació prevista a principis de la setmana que ve no arriba a bon port, la plantilla iniciarà una vaga de 13 dies entre el 12 i el 30 de desembre.